hem crescut dins d'un bar. Quan nosaltres en som petits és un nucli social important del barri i amb la naturalitat del que era veure els pares servir, doncs també et posaves al darrere de la barra. Quan veníem al restaurant des de l'escola, doncs teníem algunes feines ja més o menys assignades que anàvem fent. I clar, tens sempre la presència de que en Joan és immaculat, no? Que en Joan és bo, és endreçat, és regular. Tot això era el contrari del que jo volia, no? Que jo era, doncs, probablement més anàrquic, més extrem, més emboirat, més ennuvolat, més complex, en tot cas. Sí que ha canviat, evidentment, la percepció que té el món de nosaltres, no? Des de que diuen que som el número 1, tot això ha canviat. L'important és no aturar-te, és a dir, no pensar que ja has arribat a algun lloc determinat, sinó seguir. Però no per mantenir cap puntuació ni cap vista, sinó perquè a tu t'agrada fer-ho, perquè tu tens ganes de fer-ho, perquè tu vas bé fent això, i perquè, sobretot perquè segueixes fidel a uns ideals, a uns valors i una manera de pensar. Que hi ha dues peces? Tres o quatre. Quan ens diuen, ostres, que raro que tres germans treballin junts, que estiguin d'acord amb les coses essencials, això sí que és remarcable. Tot es fa per consens i no totes les decisions són a la primera. Sempre diguem que a casa, en aquest triangle que formem, guanyen les minories, perquè sempre un pot arribar a fer prendre la decisió als altres tres. Perquè això passi, la idea que presenta ha de ser molt bona, molt ben pensada, molt ben treballada.